Colony Terrassa tindrà un nou model de recollida de residus, un sistema que vol millorar l'eficàcia i l'eficiència del servei. Es tracta d'un model de càrrega lateral que reduirà el temps i els costos de la recollida d'escombraries. La intenció és que es comenci a implantar al juny. Fem ara un repàs al sumari i comencem. La consulta sobiranista ha estat un dels temes del ple del mes de març i a Terrassa es podrà fer sense traves municipals. L'alcalde Jordi Ballart ha manifestat que estarà compromès amb aquesta expressió democràtica. La comunitat educativa ha tornat a sortir al carrer per protestar contra la l'ONCE. Han demanat a l'Ajuntament que sol·liciti a la Generalitat que aturi la política de retallades i que es declari insubmisa a la nova normativa. Bruce Bart rep el Premi Jazz Terrasman 2014 en el 20è aniversari de la nova jazzcava. El guardó reconeix el vincle amb la sala terrasenca i la seva vocació per la difusió del jazz. El Terrassa Football Club buscarà aquest diumenge tornar a entrar en llocs de playoff off 100 després de 13 jornades d'haver-ne sortit. Això sí, l'equip de Miqui Carrillo tindrà davant el líder, la muntanyesa. El partit de Nou Barris es preveu de màxima dificultat, però també molt equilibrat entre els dos equips més en forma de la Lliga l'actualitat esportiva d'aquest divendres passa també per la designació del Real Club de Polo com a seu de la Final Four de la Lliga Masculina. La Federació Espanyola, doncs, ha descartat la candidatura que havien presentat conjuntament el Club Agara i l'Atlètic perquè les instal·lacions del Pla del Bonaire acollissin aquesta fase final. I també els informarem dels motius que han portat el Club Natació Terrassa a avançar les eleccions a la presidència i a la Junta Directiva. Terrassa canviarà el seu model de recollida d'escombraries. El proper mes de juny s'implantarà un nou sistema de càrrega lateral. La mesura comportarà nous contenidors i també nous camions de recollida, uns canvis que ajudaran a reduir costos i a millorar el servei en general. Terrassa disposarà d'un nou model de recollida de residus. Al juny es començarà a implantar el sistema lateral que, segons els responsables, millorarà l'eficiència i l'eficàcia del servei, reduint costos, temps i contaminació i augmentant l'estalvi energètic i de consum d'aigua. Una de les grans inquietuds que tenim, que hem constatat doncs, en els barris i en la ciutadania en general, és el tema de la neteja. La ciutat, per tant, exigeix millores en el servei, és imprescindible en aquests moments ja renovar flota dels camions que tenim a l'empresa Ecoequip. Com que ja havíem de fer aquesta inversió, doncs ens hem plantejat quin era el millor sistema. Per implantar-se es necessitaran tres nous camions recol·lectors de càrrega lateral que costaran uns 680.000 euros i 1.148 contenidors nous i molt més grans per valor de més de 958.000 euros. El nou sistema arribarà al 25% de la població, uns 50.000 veïns i veïnes, els que visquin a les zones amb major densitat. Can Roca, Sant Llorenç, Torresana i Campalet 2, així com les grans avingudes Bad Mercet, Jaume I, 22 de juliol, Barcelona, Francesc Macià i Àngel Sallent. La Rambla i Josep Tarradellas pràcticament queden descartades perquè els nous containers són molt més grossos i estaran fixats al terra. També es compraran dos nous vehicles auxiliars per repassar la neteja dels punts de recollida i una nova màquina escombradora valorats en 280.000 euros. En total, totes aquestes adquisicions i canvis costaran 2,15 milions d'euros. L'Ajuntament explica que els nous camions contaminen menys i seran més silenciosos, s'estalviaran més de 32.400 litres de combustible a l'any i es deixaran d'emetre uns 84.800 quilos de diòxid de de carboni a l'atmosfera. Per això es preveu amortitzar la inversió en uns 8 o 10 anys. Els nous camions només necessitaran un operari, el mateix conductor, que ni tan sols haurà de baixar-se del camió per recollir les escombraries. S'alliberen els dos peons que fins ara l'acompanyaven per destinar-los a altres tasques. Ecoequip, l'empresa municipal encarregada de la neteja i de la recollida de la brossa, no patirà retallades de plantilla, diuen com afecta, limita i vulnera els ajuntaments i la Generalitat la reforma de l'administració local que vol aplicar el Partit Popular. Això és el que ha explicat avui l'exdiputat i professor de la Universitat Pompeu Fabra, Josep Mir, en un acte informatiu que s'ha celebrat al vapor universitari. El govern català presentarà un recurs al Tribunal Constitucional contra la nova llei espanyola d'administració local per vulneració de competències de la Generalitat i dels ajuntaments. La nova norma afectarà directament els serveis que ofereixen les administracions i, és clar, els ciutadans. Per donar a conèixer les incidències als serveis municipals, l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals ha organitzat una jornada informativa adreçada al personal directiu i comandaments. El convidat d'honor ha estat l'exdiputat Josep Mir, professor de Dret Administratiu a la Universitat Pompeu Fabra i exsecretari general de Política Territorial i de la Federació de Municipis de Catalunya. Eh, per una banda, el discurs de limitació dels sous de les dedicacions dels polítics, dels càrrecs de confiança, etc etc, que al final, a la pràctica, afecten a ben pocs ajuntaments. I després, l'altre aspecte és en l'àmbit de retallar la capacitat d'intervenció dels ajuntaments, és en l'àmbit de les competències, eh? que és la part que jo diria eh, afecta més de, eh, bueno, més de la meitat, eh, si poguéssim posar percentatges de la llei eh, afecta aquest àmbit. Eh? Entenem que la situació econòmica és molt difícil, tant des del punt de vista del conjunt de la societat com també de les finances públiques, i que cal acordar mesures que, evidentment, ens permetin redreçar aquesta situació. Però també ho hem manifestat, nosaltres discrepem tant de la forma com també del fons d'aquestes decisions que està adoptant en aquests moments el govern espanyol. Som conscients que ens trobem davant la pitjor crisi que ha patit el nostre país en dècades i també davant la pitjor forma de gestionar-la la més nefasta possible pels interessos dels ciutadans i de les ciutadanes. Després de la ponència de Josep Mir, diversos alts càrrecs de l'Ajuntament han exposat què suposa l'aplicació de la llei en alguns àmbits municipals. La racionalització de l'estructura organitzativa, l'organització del personal, el control econòmic i financer, la intervenció municipal, els serveis socials i la salut comunitària, l'educació i la promoció econòmica. Després d'aquestes presentacions, un debat obert a tothom. L'Ajuntament no posarà traves a la consulta del 9 de novembre. Així ho ha dit l'alcalde Jordi Ballar en resposta a la pregunta que li ha fet Josep Rull, que ha demanat a l'alcalde si col·laborarà en el, que, en el que demani la Generalitat. Ballar ha dit en el ple del mes de març que no posarà traves a una consulta legal. Terrassa no posarà traves en la celebració de la consulta prevista per al 9 de novembre i col·laborarà amb el que el govern de la Generalitat demani. La consellera de Governació, Joana Ortega, ha anunciat l'enviament de cartes als ajuntaments catalans per tal de saber el grau de col·laboració que en pot esperar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha dit que quan rebi la carta no posarà pals a les rodes a una consulta legal i que espera la mateixa celeritat a la seva sol·licitud de reunir-se amb la consellera. S agradaria que avui pogués compartir amb el conjunt d'aquest ple si aquest Ajuntament, com a mínim la figura de l'alcalde, estarà compromès amb aquesta expressió democràtica, evidentment a l'empara de la legalitat vigent. Gràcies, senyor alcalde. El compromís respecte a la consulta del 9 de novembre és molt clar i és a partir dels diferents acords que s'han aprovat en aquest ple i no serà aquest alcalde el que posarà impediments a que legalment es pugui fer una consulta a Catalunya. Per tant, aquest és el posicionament en espera de rebre la carta Evidentment, no es podem analitzar els termes en els quals està, està plantejada, però en tot cas també aprofitar això per demanar-li a la consellera que està molt bé canvi cartes, que ho anunciïn els mitjans de comunicació, però fa més d'un any que he demanat una reunió amb la consellera i també seria desitjable pel bé de la ciutat que ens la pogués eh, donar. Aquesta resposta s'ha produït després d'una interpel·lació de Convergència i Unió a l'alcalde en l'apartat de precs i preguntes d'aquest ple corresponent al mes de març. Continuem amb les notícies relacionades amb el ple del mes de març i ho fem amb el suport que ha donat l'equip de govern PSC Iniciativa a la campanya per una Catalunya social. Convergència, però, s'ha abstingut i el Partit Popular ha votat en contra. Terrassa dona suport a la campanya per una Catalunya social i impulsada per associacions veïnals, sindicats i entitats socials que lluiten contra l'augment de les desigualtats i fan una defensa dels serveis públics essencials. L'equip de govern, amb l'extensió de Convergència i Unió i l'oposició del Partit Popular, anima els ciutadans a participar a la manifestació convocada pel dia 6 a Barcelona. El debat ha evidenciat els diferents posicionaments davant la solució als problemes socials derivats de la crisi econòmica. Les polítiques de retallades no han generat ocupació i no han revitalitzat l'economia. No han revitalitzat l'economia. Han generat més pobresa i més desigualtat. I justament aquesta és la a, a, els plantejaments de models lògics probablement diferents. La Catalunya social que volem és la mateixa Catalunya doncs que volíem al principi de la democràcia. I és la que defensa el dret a la protecció de la salut, amb qualitat i sense exclusions, el dret a l'educació, amb major aportació a escoles bressol i beques menjador. Per nosaltres, que hi hagi la moto de Terrassa no és dolent, per nosaltres, que hi hagi escoles concertades de Terrassa no és dolent. Amb algun dels altres punts sí que hi estaríem d'acord. Estaríem d'acord amb tot allò que fa referència a política d'habitatge, estaríem d'acord amb alguns elements vinculats a, a política social i, bàsicament, a d'inserció, amb això sí que hi estaríem d'acord, però amb la globalitat del document que vostès demanen que ens hi adherim, no, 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 aquest no és el nostre model. Este no és es el foro adequado i no vamos a contribuir a un major gasto i cansancio de la ciutadania en estos temes que en, aquí, en este foro, no conducen absolutament a nada. Así les anuncio que el sentido de, del voto és negatiu. La campanya critica les retallades de les polítiques neoliberals en els serveis públics i aposta per una millor ocupació, la negociació col·lectiva, el manteniment de la salut i l'educació universal. També es mostra en contra de la pobresa i de les polítiques d'austeritat i lluita per una renda garantida de ciutadans, entre altres mesures. El ple també ha debatut reimpulsar el pla estratègic per als usos i la gestió del temps a Terrassa, arran d'una proposta de Convergència i Unió. Es tracta d'un pla municipal aprovat al febrer de 2011 i que promou la planificació social del temps per millorar la qualitat de vida. L'Ajuntament reimpulsarà el pla estratègic per als usos i la gestió del temps a Terrassa arran d'una proposta de Convergència i Unió. Els nacionalistes han transaccionat una moció en la qual l'Ajuntament es compromet a desenvolupar el pla, actualitzant i ampliant la informació a la web i els grups municipals i a incorporar les bones pràctiques i les informacions que ajudin a reorganitzar el temps a la ciutat. Els usos i la gestió del temps és un pla municipal aprovat el febrer del 2011, que promou a través de diverses actuacions la planificació social del temps per millorar la qualitat de vida. Nosaltres on creiem que s'hauria d'incidir més i no s'ha fet lo suficient és amb tot el tema pedagògic accions de sensibilització, difusió, visualització, eh, campanyes, formació, premiar bones pràctiques, investigar què s'ha fet en altres municipis que pot ser bo per nosaltres, fòrums públics... Tot això, més enllà del que avui ens han explicat d'aquesta jornada o del Banc del Temps, que sí que és veritat que s'està potenciant, doncs no, no ho coneixem. Algunes mesures de les que se contemplaran han sido desenvolupades, però efectivament, todavía falten, falten por desarrollar sobretot les que estan previstes a llarg termini, en les que no s'ha iniciat nada, con lo cual nos parece interesante el que lògicament se dé este este impulso a través de esta propuesta. Que si li sembla que un 78% de de l'execució de 106 mesures no és pro, jo crec que sí i més pensant que, que estem en, en una situació de, de contenció i austeritat. Eh, ja ens agradaria tenir una gran assignació pressupostària i fer, com vostè diu, doncs, molta publicitat, pedagogia, etc etc. D'altra banda, l'Ajuntament inclourà una assegurança per donar cobertura a la responsabilitat civil de les entitats que fan actes al carrer, tal com ha proposat Convergència i Unió. L'Ajuntament ha dit que, tot i que moltes entitats ja tenen resolt aquest aspecte, inclouran una pòlissa específica en el marc general d'assegurances de la ciutat que s'ha de licitar el mes de maig. En aquests moments s'està portant a terme la licitació de l'asseguradora de les assegurances de la casa. Aquest és un procés que és d'àmbit europeu i, per tant, creiem que per una activitat d'aquestes no l'hem de paralitzar de cap manera, però sí que seria important que una vegada tinguem l'empresa, l'asseguradora adjudicatària, aquesta pugui concursar, per una qüestió també d'això, en l'adjudicació d'acord amb la normativa. D'aquesta manera, l'equip de govern ha aconseguit que els nacionalistes deixessin la proposta damunt la taula. Come. Mestres, pares i alumnes d'escoles públiques de Terrassa s'han concentrat aquest dijous al Raval abans del ple municipal. Volen que l'Ajuntament demani al govern català que aturi les retallades de la Generalitat i no compleixi la LOMCE. La comunitat educativa de Terrassa ha tornat a sortir al carrer per protestar contra les retallades de la Generalitat i la LOMSE, la nova llei educativa aprovada pel govern espanyol. Davant l'Ajuntament, just abans de l'inici del ple municipal, s'han tornat a veure samarretes grogues que portaven professors, pares i mares. L'objectiu ha estat demanar a l'Ajuntament que sol·liciti a la Generalitat que aturi la política de retallades als serveis públics i que es declari insubmisa a la Sobretot, un posicionament clar per part de l'Ajuntament en contra de la però demanant la insubmissió. Però no la insubmissió només en el tema de la llengua, que sí, sinó la insubmissió total. I alhora també que sigui el ple municipal que pugui exigir al Departament d'Ensenyament la insubmissió a l'11 total. Que el Departament d'Ensenyament doni cobertura legal als docents, que estem als instituts i als, a, a les escoles, per fer la insubmissió. No només que demani la insubmissió i ja està, sinó que doni obertura legal a aquesta insubmissió total a l'11. La, la intenció dels manifestants era fer la petició davant del plan d'arrei municipal, però el no haver-se fet la petició prèviament no ha estat possible. Tot i així, l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Educació, Manel Pérez, han baixat al carrer per escoltar les seves demandes i els han promès que al proper ple podran exposar-les al torn de participació ciutadana. Un moment per als esports. al Terrassa visita diumenge al camp de la muntanyesa Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Marta um, amb opcions i amb ganes d'accedir als llocs de play-off. Sí, sí, la veritat és que ja fa molts mesos que no veiem al Terrassa en aquesta zona noble, en aquestes quatre primeres posicions. Està en bona forma, però clar, és un partit complicat contra el líder. A més a més, amb sentiments barrejats perquè també és molt emocionant pel, pel mateix tècnic del Terrassa que va estar 9 anys a Nou Barris. Anem a parlar d'aquest partit, com deia la Marta, el Terrassa Futbol Club doncs buscarà diumenge entrar en aquests jocs de playoff a Nou Barris, al camp de la muntanyesa, el líder de la classificació. Si els agrencs guanyen i els seus rivals més directes perden o emparen, podrien tornar a ocupar jocs de promoció després de 13 jornades d'haver-ne sortit. Després de molts mesos sense ocupar cap de les quatre primeres posicions, el Terrassa Futbol Club està en disposició d'entrada de nou en llocs de play-off. Només un punt separa el conjunt de Miqui Carrillo, cinquè classificat, del quart, l'Escó. No depèn de si mateix, però tot apunta que una victòria diumenge a Nou Barris, combinada amb alguna ensopegada dels seus predecessors, portaria de nou l'equip a Garenc a la zona noble de la taula classificatòria. El partit, però, serà de màxima exigència. El líder, la muntanyesa, és conjuntament amb el Terrassa l'equip més en forma de la Lliga suma quatre victòries consecutives i el passat diumenge va guanyar 0-3 en un camp tan complicat com el de la pobla de Mafumet. A la recta final de la temporada, puntuar no és suficient. No penso en un punt, penso en guanyar. Sabem que és un partit que, que pel tipus de camp que ganem hem de, hem de competir per guanyar. I no, ja no es, pot, no es pot especular ni en la casa ni en la fora. Aquí que especula perd. No? Perquè ja, si et deixes dominar aquell camp, són tots pilotes llargues a l'àrea i tens les de perdre. Llavors, bueno, ara com va el partit, però l'idea inicial és anar pel partit i guanyar. No, no podem buscar una altra cosa. Volem guanyar per, per entrar en playoff, que fa semana que no estem. A les files a la muntanyesa, Mantini és baixa per sanció mentre que el defensa Sergi Pérez, amb unes 15 al genoll, és l'únic dubte per al tècnic del Terrassa, que viurà de nou un partit molt especial a la que va ser casa seva durant 9 anys. El partit començarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Rafael Díaz Melero. El Terrassa ha arribat a un acord amb el Club de Nou Barris per abaratir el preu de les entrades, que costaran 8 euros, per a tots els socis que es desplacin fins a Barcelona i presentin el seu carnet. No deixem el futbol. L'escola de futbol Bonaire té nou espònsor per aquesta i la propera temporada. Es tracta de Cojova, empresa terrasenca dedicada a la medicina estètica i que ja col·labora amb altres clubs esportius de la ciutat. Cos Jove, empresa terrassenca que des de fa 16 anys es dedica a la medicina estètica, s'ha convertit en el nou esponsor de l'Escola de Futbol Bonaire per aquesta i la propera temporada. Aquest dijous a la tarda s'ha formalitzat aquest acord a les instal·lacions del Club Agarenc. Cos Jove ja col·labora amb altres entitats esportives com el Terrassa Futbol Club i està en converses amb el Club Egara. L'empresa, però, aposta ara fort pel futbol femení. Aquest any doncs, eh, ens feia molta il·lusió de col·laborar amb el, amb el Futbol Club Femení, perquè bueno, nosaltres som una empresa dedicada al, al sector femení i masculí, però evidentment és un 50 o un 60% Eh, més dedicat a la dona i ens feia molta il·lusió doncs, de, de col·laborar amb, amb, amb el futbol femení. Nosaltres l'any que ve canviem de roba i segurament canviarem el tema de la marca i canviarem el vestiment. De moment comencem per esponsoritzar el tema d'un any, però que L'any que ve ja doncs, bueno, tenim una miqueta d'implicació per, per aportar tot el futbol femení del Bonaire. Hi ha empreses que avui dia és molt complicat de col·laborar amb el futbol, sobretot amb el femení. L'escola de futbol Bonaire és el club de futbol femení de referència Terrassa. Compta amb set equips i el treball que està realitzant en les categories inferiors no ha passat desapercebut per als grans clubs com ara Barça i Espanyol, que en les últimes tres temporades han fitxat set jugadores. Si voleu... Més coses, aquest diumenge es disputa a Can Sales el partit de tornada del clàssic entre l'Atlètic i el Club Agara, corresponent a la segona jornada de la segona fase. Abans del partit, però, l'Atlètic homenatjarà Pol Mata per la seva dilatada trajectòria dins dels terrenys de joc. El derbi, però, estarà marcat per la designació del Real Club de Polo com a seu de la final for masculina. La Junta Directiva de la Federació Espanyola ho ha fet oficial aquest migdia després d'avaluar totes les candidatures presentades. Una d'elles era la que havien presentat conjuntament la Gala i l'Atlètic perquè la final A4 fos a les instal·lacions del Pla del Bonaire. Una designació que no ha caigut gens bé entre els clubs de Terrassa, ja que recordem que el Polo ja va acollir la temporada passada la Copa del Rei i de la Reina. La Final Four pel títol de Lliga seran els dies 3 i 4 de maig. El club Natació Terrassa avança les eleccions a la presidència. L'acord es va arribar el passat dilluns en la darrera reunió de la Junta de l'Entitat. El seu president, Rafael Clares, ha assenyalat que els comissis s'han d'avançar pensant en els futurs objectius del club agarenc. El Club Natació Terrassa avança les eleccions a la presidència i a la Junta Directiva que s'havien de convocar l'any vinent, un acord al que es va arribar el passat dilluns en la darrera reunió de la Junta de l'Entitat. Aquest dijous, Rafael Clares, president del Natació, ha volgut aclarir en roda de premsa els motius d'aquests comissis. Clares ha assenyalat que després d'un any i mig de gestió des de la seva arribada, el club està reconduint la situació social i econòmica i té projectats objectius de molta més envergadura que s'han de posar en marxa el més aviat possible sentir-te president després d'un procés electoral et dona encara una força més gran. Que ens quedava un mandat operatiu d'uns 8-9 mesos. Eh? Per tant, hem pensat, home, si hem de començar a treballar, si hem de començar a pensar eh, en projectes i en iniciatives ja d'una certa envergadura, d'una certa durada, preferim anticipar aquest procés d'eleccions, que al final l'havíem de passar igualment. No no, era, no, no és que hàgim estalviat res, simplement l'hem anticipat per guanyar diguem, aquesta força, possiblement una força moral, un posicionament de dir, bueno, tenim ara sí un temps per endavant, de llarg recorregut, amb el que podem continuar treballant. El president del Club Natació Terrassa ha manifestat que és necessari millorar les infraestructures i optimitzar els espais de l'entitat per oferir un servei de qualitat al soci millorar la sala de fitness, guanyar més zona d'aigua i construir més places d'aparcament són tan sols alguns dels objectius per al proper mandat. El 8 d'abril es farà el sorteig dels components de la Junta i la mesa electoral. De l'11 al 20 serà el període d'exposició del cens electoral i de reclamacions, mentre que el termini per a presentar candidatures tindrà lloc del 24 d'abril al 8 de maig. Les eleccions s'han fixat pel 21 de maig, però tot apunta que només es presentarà una única candidatura, l'encapçalada per Rafael Clares. Fer esport i ajudar a una causa solidària, dos objectius que són possibles el 4 i 5 d'abril. Esport Bike Barcelona, amb la col·laboració del Terrassa Esports, organitza 24 hores de ciclisme indoor en benefici de la FANOC, l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya. Sportbike Barcelona, amb la col·laboració del complex Terrassa Sports, organitza el proper 4 i 5 d'abril les 24 Hores Solidàries de Ciclisme Indoor amb el Càncer Infantil, una iniciativa que pretén reunir aquell divendres a partir de les 7 de la tarda i fins a les 7 del dissabte 900 aficionats a l'espíning. A més d'un repte personal per a alguns dels monitors i monitores que no volen baixar de la bici fins al final, l'objectiu és pedalejar sense parar en benefici de l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya, la FANOC. El preu de la inscripció és de 3 euros i no cal ser soci del Terrassa Esports per aportar un granet de sorra a aquesta causa. No cal ser soci, pot venir tothom. Eh, no és necessari que sàpiguin eh, pedalar ni siguin grans deportistes. Serà una jornada molt, molt suau, dedicada a tothom, apta per tots els públics, pares, mares, fills, i el que cridem és a tothom que vingui a ajudar amb, amb qualsevol horari. Compartir 24 hores amb el meu equip, jo crec que si és per una bona causa, llavors això jo crec que no oblidarem mai. De moment ja es porten més de 300 inscripcions, tot i que l'organització fa una crida a apuntar-se al llarg d'aquests dies i omplir les hores més crítiques, les que van des de les dues i fins a les sis de la matinada de dissabte. La jornada estarà amenitzada per disjocis i un monologuista que buscaran donar ritme i treure més d'un somriure al llarg de les 24 hores. També es pot col·laborar comprant una samarreta tècnica que s'ha confeccionat per aquesta causa i que té un cost de 5 euros. Doncs ja saben que la cita del 4 i 5 d'abril al Terrassa Esports, 24 hores, Marta, de ciclisme indoor. És important perquè podem fer en esport i evidentment, col·laborar una casa. Jo crec que és molt, molt important. Anem a fer una crida aquí des de Canal Terrassa Vallès. A veure si la gent s'apunta i s'anima. A veure si des d'aquí aquesta crida funciona, si funciona i la gent s'anima. Molt Moltes gràcies, Joan. Ens veiem dilluns. Bon cap de setmana. Adéu. L'exdirector del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Eusebi Casanelles, va rebre ahir dijous el Premi ASM de Museologia 2014. Aquest guardó honorífic l'atorga cada dos anys l'Associació Catalana de Museologia en reconeixement a una trajectòria professional. En el cas de Casanelles s'ha valorat la seva aportació a la creació del sistema territorial del NACTEC, amb una xarxa de 26 museus, del qual va ser el principal ideòleg i promotor. També la seva tasca per conservar, estudiar i difondre el patrimoni industrial de Catalunya. Eusebi Casanelles és enginyer industrial i va dirigir el Museu de la Ciència des de la seva creació, el 1983 fins al 2013, quan es va jubilar. El Premi ASACM, volem dir, de museologia, està dotat amb una litografia original de l'artista Josep Guinovart. Recta final del Festival de Jazz. Aquest dijous, Bruce Bartrio ha actuat a la Cava. El pianista i compositor nascut a Califòrnia ha rebut el premi Jazz Terrasma en 2014. El guardó és un reconeixement al vincle amb el Club Terrasenc i també a la seva carrera i vocació per la difusió i transmissió del jazz. El Festival de Jazz a Terrassa enfila la recta final amb els darrers concerts. Aquest dijous la nova jazz cava ha comptat amb l'actuació de Bruce Bartrio i Perico Sambit. Precisament, Bruce Bart ha estat premiat en guany com el Jazz Terrassman 2014, un guardó que coincideix amb el 20è aniversari de la nova jazz cava. El premi és un reconeixement al vincle amb el club terrassenc i també a la seva carrera i vocació per a la difusió i transmissió del jazz. De fet, el mateix Bruce Bart considera Terrassa com la seva segona casa. És uh, com una segona casa per a mi tocar aquí, perquè um, em sentit una connexió molt forta amb la gent. The Catalonian general, and they they asked to see that they So gracias y, um, <clears throat> El pianista, compositor, arranjador i director musical nascut a Pasadena va debutar el març de 1994 a l'escenari de la Nova Jascaba, coincidint amb la seva inauguració, i des de llavors ha demostrat la seva destresa en 11 ocasions més, tant en el marc del festival com en la temporada estable. Per aquesta vetllada, en la qual Bruce Bart ha estat el gran protagonista, ha volgut compartir el premi amb el públic del festival en un concert en format íntim i a trio amb els músics amb qui toca habitualment. En la segona part del concert, el saxofonista valencià Perico Sambit, que ja va ser Jasta Rasman el 2011, es va unir a la celebració. Sambit i Bart van gravar dos discos als anys 90, un d'ells en format quartet. Ja saben que aquest cap de setmana encara poden gaudir d'aquest festival de jazz. D'aquesta manera arribem avui al final de les notícies. Com sempre, poden seguir l'actualitat per internet al terrassadigital.cat i a les xarxes socials Twitter i Facebook de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit i un millor cap de setmana. I recordin que demà dissabte han d'avançar l'hora i que a les dues seran les tres. Bona nit i que descansin.